Enrique Montalbà, regidor del Partit Popular d'Alzira i exregidor d'Agricultura, ha fet diverses crítiques al govern actual d'Alzira pel que fa a les ajudes en matèria de seguretat rural del sector agrari. Després de l'última reunió que va tindre el sector agrari, compost per Cooperativa Alcicop, Ava Alzira, també l'Associació de Pous de Rec Alcirenys, després d'eixa reunió, no?, en la Policia Nacional, una reunió en la que se tragueren unes conclusions, en la que el sector oferia participar i que la policia va veure de bon grau el poder fer una major eficiència en els seus mitjos a través de la informació que el llaurador puga aportar-los, pues, bueno, se tragueren una sèrie de compromisos, el confeccionar-los, aportar-los un mapa de recol·lecció, un mapa de zones on n'hi ha una fruita temprana i on hi ha una fruita tardia, para que ells actuen en certes èpoques on s'està fent ixa faena de recol·lecció i que puguen, conforme hem dit antes, crear una major eficiència en els mitjos que tenen. Aquest mapa s'ha confeccionat, s'ha traslladat a la Policia Nacional i que, bueno, estem veient una molt bona eficiència en esta llavor de la Policia Nacional. El que lamentem de veres és que l'Ajuntament d'Alzira no hagi apoyat el sector en aquests consells agraris on se va preguntar per part del grup popular, se va preguntar quina anava a ser la llavor de la policia local i mos van dir que ninguna perquè necessitaven, no tenen efectius i que els poquets efectius que tenen anaven a dedicar-los a confeccionar un mapa de camps perduts, una estadística de quants camps perduts n'hi ha en el poble d'Alzira. Enrique lamenta la situació i assegura que el tripartit no fa costat ni a l'agricultura ni als llauradors. A més, ha destacat que no es fiquen els mitjos necessaris en l'àmbit de seguretat rural. Me pareix lamentable, me pareix que és una demostració més de que el tripartit no està en l'agricultura, no està en els llauradors, en un col·lectiu que està peleant molt, té molts enemics, els preus, l'oratge, la gran quantitat, no, de, en alguns casos, de varietats que fan que el preu siga ruïnós i que damunt ara es deixen abandonats a la sort sense que la policia local, el mateix regidor que s'ocupa de seguretat rural, diga que no va a fer res en tema de robos. Mos pareix ridícul el que estan fent. És un sector que aporta econòmicament, directe i indirectament, moltíssims diners en este poble i que per part de l'Ajuntament, siga o no siga la faena d'ells, perquè ells poden dir que és faena de la Policia Nacional, però sempre és faena de la policia local estar al costat dels seus veïns i estar al costat del seu sector productiu, com és el sector agrari, un sector molt important i que el mateix regidor, el senyor Carreres, vulga o no vulga, és també és delegat de seguretat, té la seva eixa delegació de seguretat en el mig rural, té que complir-la. El regidor qualifica de resposta exemplar la que està tenint el sector agrari davant la situació. El sector ha reaccionat, el sector no li pareix bé en el Consell Agrari quina està seguint la forma d'actuar. El sector agrari està tenint una resposta exemplar, estan units, estan d'alguna forma intentant que al final treballen en els seus diners, seran pocs o seran molts, però són els seus diners i que, com veuen que l'administració local no està fent res per ells, pues, bueno, estan treballant de la mà, en este cas, de la Policia Nacional, del Govern d'Espanya i que, bueno, treballant en conjunt, estan buscant i crec que estan aconseguint una major eficiència. Montalbà exigeix a l'actual regidor d'Agricultura, Pep Carreres, que fiqui els mitjos necessaris en matèria de seguretat rural.